Canvi de direcció sense tocar-la. Llavors primer hem de dibuixar una fletxa en un full. I després posar-la darrere d'un got d'aigua de plàstic transparent. Llavors, veieu que canvia la fletxa de direcció? No la veig, però a veure, tira enrere. Cap allà una mica. No, cap allà una mica. Així, quieta. Ja ho veiem cap a l'altra banda. Ho veieu? No.